La policia ha detingut tres dels quatre membres de la banda quan tractaven de fugir a Eivissa. Els lladres es varen embarcar ahir en un vaixell que cobreix cada dia la ruta de Mallorca a Eivissa i membres de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil els esperaven. Els investigadors els situen com els responsables del manco tres robatoris en els darrers dies. El primer objectiu va ser el caputxino del carrer de Sant Miquel de Palma. Hi varen entrar la matinada de diumenge i se'n varen endur una gran quantitat de dobbers. Un dia més tard, la matinada de dilluns, els lladres actuaren dues vegades. A les 5 de la matinada entraren a l'establiment que la companyia té al Port d'Andratx. El local estava buit, no hi havia ningú i els lladres també es varen emportar dobbers. Només 45 minuts més tard, la banda es va traslladar a Port Portals, també al local Caputxino. En aquest establiment hi havia gent, un vigilant de seguretat i una dona encarregada de la neteja. Els lladres varen adormir les víctimes amb un esprai i s'endugueren 15.000 euros. En total, el botí entre els tres robatoris supera els 50.000 euros. Els tres detenguts a Eivissa seran traslladats a Palma en les pròximes hores i se sumaran a l'altre arrestat. Els tres detenguts a Eivissa són a les dependències policials i podrien passar demà de matí davant el jutge de guàrdia de Vila, que els interrogarà per conèixer el vincle dels lladres a l'empresa i si varen tenir ajuda d'algú del mateix negoci.